marxo molt content perquè deixo dos llegats resumits i importants. Un, crec que deixo el circuit projectat per 25 anys més, estem celebrant els 25, i crec que deixo un equip humà de gestió i de treball en el circuit del que jo marxo encantadíssim, de 50 persones motivadíssimes i lluitant cada dia per una excel·lència sense precedents.